Hola, estimats. Com us deia abans, avui tenim el Marten. Ell ha nascut a Països Baixos i fa molts anys que està aquí. Molts. Moltes gràcies, Marten, per estar aquí. Bona tarda. Quants Moltes anys, gràcies. quants anys portes aquí ja? Des de l'any 85. L'any 85 va ser l'any que em vaig sí, desregistrar en Amsterdam per moure'm a Barcelona. Els anys anteriors havia vingut uns mesos, però l'any 85 definitivament aquí. Fantàstic, fantàstic. O sigui, i aquí et vas enamorar, i aquí vas tindre 2 Em vaig fills, enamorar, vaig tenir fills, sí, encara segueixo aquí. i feliç. I feliç, sí. Doncs és Sí. preciós. I Sí. vas anar aprenent mica en mica com va ser aquesta trobada amb la llengua catalana? Sí, bueno, la llengua catalana ja va ser al començament, als anys 80, just quan començava. Bueno, primer els anys anteriors vivia més a Girona que a Barcelona. I l'entorn era un entorn clarament catalanoparlant. I llegia el diari que es llegia El Punt Diari, que heu de comprar-ho tots, que jo sóc accionista. O sigui, compreu tots cada dia El Punt Diari, el millor diari de Catalunya. I doncs llegia El Punt Diari, després sortia un altre diari, que era el Diari de Barcelona, que era un diari molt antic perquè es va quedar en desús, i durant uns quants anys, no va durar gaire, jo crec que a mitjans dels anys 90 ja va tornar a desaparèixer, però durant uns quants anys jo vivia aquí a Barcelona i cada dia comprava el Diari de Barcelona, era un diari relativament... Estava ben informat, articles relativament curts, eren fàcils de llegir, sobretot amb un mix de política internacional i local i nacional, i això m'ajudava a aprendre a llegir, a veure l'idioma i això, sí. I després la ràdio, i la televisió, el Catalunya Ràdio i el TV3, el que havia començat, me sembla que el 84, 85, era com una cosa com molt nova, i era molt divertit perquè tant Catalunya Ràdio com TV3 veies uns nois i noies joves amb ganes de fer tele, que no l'havien fet tele mai a la vida, i anem a fer una cosa diferent. Era molt divertit. I sobretot el que em comentaves en la ràdio, seguies Sí, la ràdio, sí, el el Quim programa, Monzó. el Quim Monzó, el Jordi Vendrell i el Ramon Bernils tenien un programa, havien tingut un programa nocturn que després es va canviar, just en el 85, la van canviar per un programa de 3 a 4 de la tarda i es deia El mínim esforç. I després la van rebatejar en l'orquestra, però primer es deia El mínim esforç, i quan feia El mínim esforç era molt divertit perquè feia una part d'aquest programa, el Quim Monzó explicava el que havia passat en una sèrie televisiva que es deia Dancing Days, que no sé si era brasilenya o de Venezuela, però una sèrie d'aquestes. Jo no he vist mai aquesta sèrie, però cada dia el Quim Monzó explicava el que passava en el Dancing Days. Sí. O sigui que era molt... I jo l'escoltava i pensava, hòstia, que una cosa com aquesta no l'he sentit a la vida en la ràdio. En tenia la meitat, òbviament, i en la ràdio és molt complicat. Quan tens un idioma a mitges, jo parlava ja una mica, entenia, però no era un esforç, i no pas el mínim esforç, com deia, crec que el nom del programa. Perquè I tu quantes llengües parles? això depèn de quin grau de parlar. Jo em parlo, òbviament, l'holandès de naixement, l'anglès quasi de naixement,
el català o el castellà, però si saps parlar català o castellà, francès tampoc no és gaire problemàtic. Parlo alemany. Si parles holandès i alemany, si vaig 3 setmanes a Suècia, parlo suec. Jo he estat una vegada 2 mesos en Suècia, quan era molt més jove, tenia 18 anys, vaig estar 3 mesos a Suècia i vaig acabar, acabes llegint el diari en suec. No, molta conversa ho feien perquè parlaven en un entorn més anglès, però sí, no, tinc clients en Romania que m'envien els informes de l'empresa en romanès. El romanès és un pèl més complicat perquè tinc clients també en Itàlia o en Portugal. Itàlia i Portugal és fàcil de llegir si saps més o menys de què va la cosa. Clar, clar. El romanès és un pèl més complicat perquè té més paraules eslaves que no... És com el 75% és llatí i 25% és influència eslava. Llavors has de buscar una mica més de paraules, però sí, me n'envien els balanços, els comptes d'explotació en romanès i no, ho entenc i vaig allà i una part de la conversa entre la gent el puc captar. Però no el parlo, no, això és una altra cosa, sí. Perquè jo crec que dir bon dia, perquè dir bon dia i bona nit i hola no és parlar un idioma, és una altra cosa. O sigui, parlar, per poder tenir una conversa sostinguda en el temps, 6. O sigui que el holandès, anglès, català, castellà, francès i alemany, però el francès i alemany necessitaria dos o 3 dies de rodatge. Ja. I els teus fills també en parlen Més 4 o 5, més o menys, també? sí, més o menys, sí. Mare meva, Han tingut classes en tots, però que els falta pràctica, sobretot també en el anglès no falta pràctica, holandès ells sí que es falta una mica de pràctica segurament, i el català i el castellà, doncs, òbviament no. El francès i alemany tenen un cert nivell bàsic, però no, clar, si no vas a viure en Alemanya no tindràs mai aquest domini, un domini realment de l'idioma, no? I a més és molt maco que tu ets empresari i els teus 2 fills són un enginyer audiovisual i un sociòleg, no? Sí, sí, sí. O sigui que és una... Sí, tots dos han anat, un ha anat un any quan acabava la carrera, va decidir anar a viure un any a Londres i no pas per estudiar, o sigui, ell va anar a Londres i va treballar en una botiga durant un any. Allà amb un xit plegant samarretes, en una botiga de samarretes. I clar, va aprendre molt anglès. I l'altre va fer l'altre va fer una estada de l'Erasmus en Holanda. I crec que per aprendre idiomes has de moure, perquè no és diferent. Si no el sents, l'idioma, no és molt difícil de que l'agafis, no? Sí, de fet, tu expliques també que la teva dona, que és catalana, també viatja moltíssim, o sigui que també parla, segur que parla 5 o 6 llengües. Més o menys els mateixos, o sigui que ella va ser el motor darrere de l'aprenentatge de l'holandès dels meus fills. O sigui que quan els fills eren petits, al sopar estàvem molt damunt de la taula i estàvem jo parlant en català amb els meus 2 fills i em sé començar a parlar en holandès. Per fer que la conversa fos tot en holandès. Clar, clar. Sí, perquè ell també sí que em parla alemany, holandès, català, castellà, anglès, francès, i clar, és el mateix que va passar a mi, o sigui, no... Algú d'italià ja l'agafa, fins i tot a vegades dic que jo no parlo tantes idiomes, jo parlo
diferents deformats del llatí, diferents dialectes del llatí i alguns dialectes germànics. O sigui que són dos, i ni para de comptar. O sigui que, de fet, parlo dues llengües. Que humilde. I el resto són dialectes, són que jo sé, alguns d'aquests idiomes, els sé parlar en diferents formes. L'inglès és una mica complicat perquè l'inglès és com una espècie d'híbrid entre el germànic i el llatí. És un germànic amb moltes paraules llatines. Però sí, que són dos idiomes parlo. I ara, amb el pas del temps, et canvien encara la llengua? Sí. No, em canvien, no ho sé. Jo canvio la llengua a la gent. Això ja fa molts anys, sempre. O sigui, que la gent me'n veuen i tinc una reunió, la majoria de les reunions estan programades. Sí, o sigui, vaig a algú i me'n veu el meu nom, i veu que no és un nom català, i deuen pensar que els holandesos tots parlen castellà perquè sempre m'ho parlen en castellà. I que no ho sé perquè pensa que en Holanda la gent parla en castellà, però aquí molta gent deu parlar que en Holanda la gent tothom parla en castellà. Però, en fi, després, jo soc molt pràctic en l'idioma, en el sentit que l'idioma, o sigui, que jo parlo la llengua del client. I quan jo soc el client, jo vull que la gent parli la meva llengua. Però quan el client em parla en castellà, jo li parlo en castellà. Llavors, això provoca escenes en què jo entro en un despatx, faig una visita a un client, em reben, em comencen a parlar en castellà, si me comencen a parlar en castellà, jo dic bon dia, la primera frase faig en català, si no canvien ells, jo canvio a castellà. Fins que això passa molt sovint, s'interrompeix perquè ve una persona de fora, entra una trucada, la persona que tinc la visita té una trucada, parla en català per telèfon o el que sigui, i després jo canvio a català. Aleshores, però tu saps parlar català? Però que és una cosa molt rara, que és holandès que parla català. Tan raro és que l'holandès que parla castellà, no es pot gaire diferent una a l'altra. Però, i després sí que, això vaig descobrir bastant al principi de la meva carrera professional, o sigui que fa quasi 40 anys, quasi 40 anys, diguem-ne, que el fet de ser l'holandès que parla català guanyava punts. Era un truc de màrqueting. Perquè els meus clients, bàsicament, eren empreses familiars als voltants de Barcelona, en el Vallès, al Maresme, i aquests, hòstia, un holandès que parla català, volem fer negoci amb aquest, no pas amb un altre. I se'n recordaven, i gent que trucava 10 anys més tard encara se recordaven de mi, i no perquè, que si m'hagués dit Juan Pérez, doncs poder no, però amb el meu nom i parlant en català, fins i tot no, això. Jo vaig treballar en el Banc Sabadell fins l'any 2000, i l'any 2005 vaig tenir una reunió en una empresa en Polinyà, entremig de Sabadell i Granollers, i l'home em va rebre, mira, tan content que estic que finalment tinc una reunió amb l'holandès del Sabadell. Hòstia. Que maco, Sí. Jo feia 5 anys que ja hi sabia que ja no estava a Banc Sabadell, però sí, era molt divertit aquest comentari. Però sí, o sigui, l'idioma l'has d'utilitzar en el teu favor. Exacte.
És que totes les llengües això... obren portes. Bueno, sí, perquè no sé si ja l'havia dit abans, però jo crec que tu vas a un lloc on no te parlen la teva llengua, doncs tu has d'aprendre la llengua que parlen la gent on vas a viure. Clar. I molts diuen, oh, però aquí parlen castellà. Sí, però parlen també català. I si vas a un lloc on viu o sigui, tu vas a un lloc on parlen dues llengües, doncs n'hauràs d'aprendre dos. I si no vols aprendre dos, doncs vas a un lloc que només en parlen un. Clar. Sí, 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 sí. I és relativament fàcil. Sí, sí, jo moltes Però vegades no, dic, no ets un jo no, arbre. jo no veig com és el problema, però no... Però, en fi, ara sí que sí, jo parlo en principi català, que això que deia, excepte amb els que, de fet, ara en aquests moments crec que no tinc cap client. Sí que tinc un client que entre ells són tres socis de la companyia, entre ells parlen castellà, però quan vinc jo parlen català. Carai. Ah, perquè clar, ve l'holandès al Sabadell. Aquest no era el que feia això, aquest no havia prou feina, havien nascut, que són molt més joves. Però el d'allò, sí, són gent que sí. O sigui, jo principalment parlo català, jo crec que el 70% del meu dia és en català. I un 20% és, no, després el 60 català, 20 en anglès i 20 en castellà. Molt bé, molt bé. I tu, després de totes les teves experiències, què és el que recomanaries a aquestes persones que estan aprenent ara mateix el català i que els hi canvien la llengua? Què els hi diries? Jo els diria, sobretot, insistir. O sigui, continuar parlant en català. Hi ha molta gent que pensen que la gent venen de fora, doncs no... Hi ha gent que tenen la mala idea en el cap que és impolite, o sigui, Sí, mal maleducats. educat, és mal educat de parlar català amb algú que si no sap si parla català. És el contrari, és una forma de discriminació. Si tu només amb el teu cercle íntim parles català i amb els altres no, estàs excloent gent amb el teu ús de la teva llengua. I o sigui, jo crec que aquí hi ha dos lluites, si vols utilitzar la paraula lluita, però hi ha dos lluites. Una és per aconseguir que o sigui, les persones que volen parlar català i que no són nascudes aquí, i visiblement o no visiblement, és el menys, visiblement en el meu cas és més pel nom, però que no passa, clar que jo no vinc d'Àfrica, jo sóc immigrant, però no vinc d'Àfrica, no... Perquè, clar, si tens uns aspectes clarament diferenciat encara deu ser molt pitjor, no? Però continuar utilitzant la llengua, però sobretot al revés, o sigui que jo crec que són els empresaris que de la mateixa manera que jo deia que jo parlo la llengua del meu client, els empresaris haurien de demanar a tots els seus empleats, i com a mínim tots els empleats que atenen als clients, que en parlin els seus idiomes. Això faria, i amb els empresaris una cosa, els catalans catalanohablants de naixement és una altra, si els catalanohablants de naixement parlen català amb tothom, la impressió que tindran els nouvinguts, com és la paraula, els nouvinguts, doncs tenen la idea que abans hi havia i que s'ha perdut, però que és útil parlar en català. Totalment. Jo me'n recordo una conversa que em vaig tenir fa anys enrere, ja fa molts anys, amb el pare del meu barber. Un dia que vaig anar a la perruqueria i el Jordi no hi era i de nou, que jo soc el seu pare, que el substitueixo, que li trobava... Aquest era un home que havia vingut d'Andalusia.
a finals dels anys 50, i deia que, hòstia, que jo, i me va explicar que quan ell venia a finals dels anys 50 a Barcelona, és que ni sabia que aquí es parlava català. De més, jo, la primera vegada que vaig venir a Catalunya era l'any 79 i tampoc no sabia de l'existència del català com a idioma. Llavors, ell a l'any 50, finals dels 50, va venir a Barcelona i es va donar amb la idea, va veure que molta gent, encara que en ple franquisme, molta gent, entre ells en parlava en català. I el flux migratori que va venir de fora, això hi ha altres dades estadístiques que no se poden buscar, però el flux migratori dels anys 20 i dels anys 50 aprenia en català. El flux migratori avui aprèn molt menys. I això té una cosa, és un problema potser de l'educació, és un problema dels mitjans, la manera d'interactuar és diferent, però és un problema que no tenen la percepció que és necessari parlar en català. Com hi ha molta gent que venen a Holanda i viuen a Holanda i tenen la percepció que no és necessari parlar l'holandès. I hi ha el World Wildlife Fund, el que hauríem de muntar és un World Language Fund, perquè n'hi ha, i català encara no està molt alt en la llista, però que n'hi ha, si n'hi ha 6 o 7.000 idiomes en el món, segurament si n'hi ha 6.000, n'hi ha 5.950 en vies d'extinció. Cert. I més llengua és més diversitat. Jo penso diferent si parlo en un idioma que parlo en un altre. Amb la qual cosa, més llengua, més idees. Les idees són part de l'expressió i l'expressió no és la mateixa en un idioma com en l'altre. Cert. Totalment d'acord, totalment d'acord. Doncs bé, això és el que... Doncs moltíssimes gràcies per els teus suggeriments, els teus consells d'estar aquí i sobretot per haver compartit amb tu aquesta estona. Moltes gràcies, Martin. De res. Vinga, fins una altra. Fins una altra.